El pitjor eren les nits. Dormien a cel descobert, sota el sostre de l'univers. Tot observant les estrelles encara se sentien més soles i desemparades. Una nit d'aquestes van venir a buscar-les uns quants soldats. Van agafar una colla de dones i nens, entre els quals hi havia el Lenin i sa mare, la senyora Maria i la Lliber, i la seva àvia. A causa de fusells, les van dur a peu cap a la ciutat. Estaven molt espantades. No sabien què es passaria. El pitjor els venia a la ment. Portaven molt de temps caminant. Entre totes ajudaven a dur els nens. Es canviaven les mirades i s'acomiadaven amb els ulls. Cap d'ells s'atrevia a dir res. Avançaven sense forces, pas a pas, en silenci. Una altra vegada, el silenci. Un silenci aclaparador que omplia la nit. L'últim vaixell. Bona lectura.